Per a que entengueu un poc l'exemple, això ens afecta de la següent manera. Durant el 2016, conforme estava el conveni abans, per cada s'arreplegaven respecte a envasos una mitja de 5.000 euros mensuals i respecte a cartó comercial una mitja de 300 euros mensuals. Amb l'adhesió a aquesta proposta de la Comissió de Seguiment de Conveni continuem ingressant els mateixos imports que als anys anteriors, en el qual es passa a un ingrés de 900 euros mensuals. Suposa l'adhesió a aquest conveni mantindre els esforços revertits en el propi Ajuntament, on l'any passat, per exemple, s'ingressaren 81.000 euros d'aquesta recollida que van a la Caixa Única i que afecten directament a la tassa del FEM. Per tant, pensem que no és sols imprescindible, sinó loable la llavor de la Comissió de Manteniment de Seguiment del Conveni, perquè promou el que els ajuntaments continuen treballant en aquesta tasca de reciclatge i de potenciar el medi ambient per mig del reciclatge. Moltes gràcies.